Aquests dies de confinament hi ha moltes feines de màrqueting escolar que no podrem fer. En canvi, n'hi ha d'altres que són just al moment de fer-les. Actualitzar, per exemple, els continguts del web, evitant incoherències. Fer una landing page, com vaig suggerir recentment en el canal de Telegram de Branding Escolar. I una d'aquestes altres coses pot ser fer un fullet nou de l'escola. O alguna activitat que realitzarem. Penso, per exemple, en els cursos d'estiu. Espero que ja estigui normalitzada la situació i si no, doncs mira, ens el podrem guardar pel curs següent. Per això, recentment, he rescatat un article sobre els fullets que vaig publicar al llibre La teva escola, una gran marca i el publico novament al blog de Branding Escolar. El cert és que en moltes situacions promocionals ens veiem en la necessitat de disposar de material gràfic per entregar als nostres interlocutors, en jornades de portes obertes o visites a l'escola de famílies, en un estand sobre la nostra escola d'una fira educativa, en la promoció d'una activitat cultural dins de l'escola, o en molts altres casos. És veritat que des que internet ha irromput amb força en la nostra comunicació, imprimim molt menys fullets que abans. També perquè tenen un cost. Però potser per això mateix, quan els necessitarem, hauran de tenir una qualitat molt més alta. El fullet es dirigeix sovint a un públic que no té més remei que acceptar-lo. Però si no volem que acabi a la primera paperera, hem d'aconseguir que desperti curiositat i interès. Ha d'aportar-los algun valor. I comptarem amb molt pocs segons per ser atractius. Un cop d'ull cercaran la resposta a la pregunta: quin missatge interessant tens per a mi? Ens conformarem amb acabar la brossa? Us exposaré a continuació els 11 consells per comptar amb un gran fullet de l'escola. Primer, explica una gran història. Planifica bé què diràs abans de començar-lo. Molt sovint es planteja el fullet simplement des de l'interès propi com una llista de característiques d'allò que volem que els altres sàpiguen de nosaltres, del que volem destacar. Doncs abans de parlar tant de tu, caldrà que ens convencis que val la pena llegir-te. Lliga la teva argumentació per tal que tingui una unitat coherent. No tens una sola idea important per explicar? Si segueixes l'estructura StoryBrand de Donald Miller que vaig explicar a l'episodi anterior, no t'equivocaràs. Segon, estructura bé el relat. Una gran història té una portada que promet i després un contingut que no decep. No vulguis explicar tot al principi. La portada, més que no pas donar respostes, ha de limitar-se a despertar l'interès. És el ganxo. Després, fragmenta la informació. Seqüencia-la seguint un itinerari, un ritme narratiu que ja has pensat. Aprofita les diverses pàgines, quan n'hi hagi, les fotografies i la mateixa tipografia per anar orientant la narració. 3. Sigues concís. Deixa'm que t'ho digui ben clar. A ningú no li interessarà tant tot això que expliques com a tu. Si no et quedes intranquil o intranquil·la perquè t'has deixat moltes coses al tinter, és que t'has excedit segur. A més, quin sentit té que expliquis tot allò que fas, que és igual al que fan la resta d'escoles? Centra't només en allò que et diferencia. 4. No sobreestimis els arguments racionals. Si vols que et dugui el meu fill a la teva escola, emociona'm amb la idea, transmeta'm seguretat, il·lusió, grans expectatives. No em parlis tant del teu alt grau de preparació en les competències i, sobretot, parla d'una manera que t'entengui. Què és això del desenvolupament d'hàbits positius de projecció personal en l'infant? 5. Dona molta importància al disseny. Un bon fullet entra pels ulls. És net, clar, directe, atractiu, modern. Com pots dir que la vostra escola és una escola amb un alt nivell innovador i creatiu amb un fullet que sembla dels anys 90?
et dono un consell. Cerca models de fullets fora del món escolar. En altres àmbits on ja fa temps que el disseny gràfic és punter. Marques de roba, de cotxes, d'hotels. Guarda't aquestes mostres i ensenya-les al dissenyador perquè es faci una idea clara de l'estil que voleu. 6è. Respecta la teva identitat visual. Un fullet és una oportunitat única per fer brillar la vostra identitat. O per contradir-la, desautoritzar-la, per destruir-la del tot. Si a l'escola teniu una identitat visual fixada, segueix fidelment el manual d'estil previst pel que fa als símbols, als colors, a les tipografies, encara que et sembli que et limita. El benefici global sempre és molt superior. I si no teniu una identitat visual, concep el fullet com el primer document de la nova identitat. 7è. Jerarquitza bé els textos. Selecciona el tipus de lletra per facilitar la comprensió d'una jerarquia. El titular, el resum, el text, les notes. Utilitza titulars ben visibles. Fer-los servir com a eslògan que copsin l'atenció i siguin fàcils de memoritzar. Després, a continuació, resum els textos llargs que vindran després, perquè així, llegint el resum, ens estalvies llegir-ho tot si ens sembla que en tenim prou amb una idea superficial. I d'aquesta manera, no importa després si el text té la lletra petita. Si has aconseguit que ens interessi, el llegirem igualment segur. I una altra última cosa pel que fa als textos. Deixa marges generosos. És la típica cosa on es veu qui és professional i qui és no. Els marges faciliten més la lectura dels textos que fins i tot la mateixa mida de les lletres. 8è. Tria fotografies molt bones. Les fotos d'un fullet han de tenir moltíssima qualitat. No val qualsevol fotografia. Potser haureu de contractar un fotògraf. Més que cap altre factor, la qualitat de la fotografia marcarà la qualitat del fullet, perquè les fotos són molt poderoses comunicativament. Has de fer que reforcin emocionalment la teva argumentació. Una cara d'un nen somrient facilita que ens atregui molt allò que ens estàs explicant. En un fullet, la simbiosi text-imatge ha de ser total. No ens podem limitar a col·locar fotos al costat dels textos sense més. 9è. Fes-lo proporcionat al cost del servei que ofereixes i el que fa la competència. Si el que ofereixes em costa pocs diners, en tinc prou amb un flyer. Però si em demanes tots els meus estalvis, m'hauràs d'entregar un desplegable tot color plastificat. Si el que vens és molt car, fes-ho de mida ben gran. No em pots donar una fotocòpia en blanc i negre per vendre'm un curs escolar als Estats Units. Fes-ho, d'altra banda, tal com ho fan també les altres escoles, és a dir, en proporció. Si de cas una miqueta millor, però ni massa ric ni massa pobre. 10è. Vols fer un bon paper? Tria el paper adequat. Amb tiratges curts, la veritat, no importa si el paper és una mica més car. Amb grans tirades, una mala selecció del paper pot sortir caríssima. Hi ha moltes menes de paper. Bàsicament, són els estocats i els offset. I després hi ha els gramatges. No és el mateix un paper molt fi que un paper, una cartolina, no? A més, el paper es pot plastificar, amb plastificat mat o brillant o amb una gran varietat de textures avui en dia. També es plega de 1000 formes diferents. No ho has de deixar a l'arbitri de l'impressor. Et pots endur una gran decepció quan ja sigui massa tard. Si no hi entens, conserva, com dèiem abans, mostres. Mostres de papers que et serviran després per aclarir quin és el tipus de paper que vols. I sí que t'aconsello a última hora que et deixis també orientar per l'impressor. I 11. Repassa-ho tot 3 cops abans d'entregar-ho. Un fullet no pot tenir cap falta ortogràfica ni gramatical. Un número equivocat, una web mal escrita, una errada ortogràfica grollera ens poden produir un cost econòmic molt gran. Abans d'entregar els textos a maquetar, ja els hem hagut de repassar bé. No podem esperar a tenir la maqueta per fer el repàs. És una cosa que conec prou bé d'haver fet moltes maquetacions. I un cop acabat el fullet, caldrà tornar-hi a fer un repàs. A poc, fixant-se només en aquest moment en els textos. Compte sobretot amb els titulars. Com més gran sigui una paraula, més difícil
és adonar-se que hi faltava una lletra.